L'Ajuntament de Barcelona impulsa aquesta experiència que s'emmarca dins del programa L'Esport Inclou, amb l'objectiu de garantir l'accés a l'oferta esportiva de les persones amb discapacitat. Inclusió en la competició en edat escolar. El pati d'una escola. Em dic Alina. Em dic Andrea. Com et dius? Marta. Em dic Eva. M'agrada el color rosa. Tinc 8 anys. M'agrada el bàsquet perquè canasto. He apuntat a bàsquet perquè m'agradava i quan era petita venia i també em diverteixo. Eva. Estic al bàsquet perquè es van apuntar les meves amigues i jo em vaig voler apuntar. L'experiència inclusiva. Al pati, les nenes entrenen a bàsquet. L'Eva va en cadira de rodes. S'intercalen imatges dels entrenaments de l'Assumpta, mare de l'Eva, en Sergio Reboiro, coordinador de l'associació esportiva Arrels Congrés, i la Marina Fernández, entrenadora. La història d'Eva comença al setembre del 2011. Ella va començar primer, comença al bàsquet, i a l'octubre té l'accident. Després de l'accident, ella volia continuar amb la seva vida, com abans. Llavors ens va plantejar continuar amb el bàsquet. Clar, nosaltres vam quedar molt sorpresos perquè bueno, no sabíem com allò es podia ser viable. Considero que l'Eva ha de participar a les competicions de l'edat escolar perquè primer que és una etapa de formació molt important per als nens, tant a nivell físic com a nivell personal. I les experiències que es fan en un equip, en un entorn on els amics prevaler sobre totes les coses, facilita aquesta integració entre tots els esportistes i crec que és una bona manera de participar i de conviure amb tothom. Vaig entrenar l'Eva abans de la lesió i em va fer molta il·lusió que pogués continuar realitzant l'esport que feia abans de patir la lesió. Si tu vols que sigui que participi en aquest equip, participarà. És el que tu vulguis. A vegades som els adults, no?, els que li posem les barreres. Jo crec que s'ha de fomentar la participació d'aquests infants en la vida quotidiana i normal de les persones. A l'inici la Eva no tenia una cadira per realitzar bàsquet, es va aconseguir la cadira i això també va facilitar treure certes pors de riscos físics i la veritat és que no ha hagut cap problema. Nosaltres veiem la cadira, però veiem que els nens no veuen la cadira, veuen una joguina, que tots la volen provar, que xula. Quan nosaltres veiem allà un impediment, un trasto, per dir-ho d'alguna manera, i ells no han vist mai la cadira, sinó que han vist una cosa que necessita l'Eva per desplaçar-se i la viuen com una normalitat. Al pati, l'Andrea i la Marta proven una cadira de rodes. Els entrenaments Arrels i la federació. L'equip entrena al pati de l'escola. Les nenes fan tirs lliures. S'intercalen imatges dels entrenaments i de la Marina Fernández. L'Eva és una més en l'equip. No perquè porti cadira de rodes ha de ser diferent. Si s'ha de recollir el material, recull el material. Ajusto els exercicis a les seves necessitats, perquè, clar, té unes necessitats, no? Però com totes les poden tenir. I la faig participar activament sent una més de l'equip. En cap moment crec que s'ha sentit ni inferior ni diferent, perquè és que no ho és una més. Les nenes entrenen al pati. Diego Lozano, entrenador. Cuando detectamos el caso de Eva, nos dimos cuenta que Eva había adquirido su discapacidad recientemente y necesitaba hacer un refuerzo técnico de lo que es jugar a básquet en silla de ruedas. La Federación Catalana de Esports de Persones amb Discapacitat Física le ofreció la posibilidad a Eva de que viniera a los entrenos específicos que realizamos en el pabellón de la Marbella y allí adquirió las nociones básicas de lo que es el manejo de silla, de lo que es el lanzamiento, de lo que es el pase presentado en una silla. Al pabelló, tots van en cadira de rodes. Tots són al centre de la pista. Diego. Los equipos que participan o que compiten contra Eva han venido un día a la escuela de básquet y han podido probar lo que es las capacidades diferentes de jugar en básquet en silla, las limitaciones y las capacidades necesarias que hay que tener para jugar en básquet en silla. Juguen al pabelló. L'Eva té la pilota. Marta. Passa la pilota. Marta. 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 Va
básicamente creemos que para ser un buen jugador de básquet en silla tienes que ser bueno conduciendo la silla. Y eso fue un punto débil que detectamos en Eva, y a base de ir entrenando con nosotros ha ido mejorando y su nivel de juego ha ido mejorando paralelamente al del dominio de la silla. ¿Qué os ha semblat el básquet? ¿Us ha agradat en cadira de rodes? ¿Us ha agradat? Sí. ¿L'heu passat bé? Sí. En cadira de rodes et cansa, tens que girar i fer comptar amb peus. Tu controles més i vas corrents, doncs et quedes enrere i després i tens com, et canses de mi. O sea, sí, yo sabía que era complicado, pero yo me he cansado muchísimo. Cansa más. Me cansa más que en un entreno mío. Los padres están en la grada y están viendo cómo sus hijos, que a lo mejor son muy hábiles jugando en básquet ordinario, cuando se sientan en una silla tienen ciertas limitaciones y ven que este reglamento está ajustado por algo, está ajustado porque es necesario. La normativa adaptada. Santi Lombarte, Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. Des de que la Eva està participant en les competicions escolars, a part d'adaptar les regles, hem hagut de donar-les a conèixer a tots els agents que intervenen, especialment els tutors de joc, que són els encarregats de jugar els partits. La primera de les normatives que hem tingut en compte per adaptar el nostre reglament i que la Eva pugui jugar amb igualtat de condicions és la que fa els desplaçaments. Al mateix temps que els nens poden fer dos passes sense el bot, en aquest cas adaptant una regla ja existent en el bàsquet en cadira de rodes, l'Eva necessitarà fer un màxim de dos impulsos abans de posar la pilota a terra. Una segona adaptació a la normativa és el fet de deixar una distància d'un metre entre la Eva i la resta de jugadors que en aquest cas l'estiguin defensant o els quals ella estigui defensant. Això dona més seguretat a tots els participants i li deixa amb ella una maniobrabilitat mínima perquè pugui fer algun tipus d'acció. S'intercalen imatges dels entrenaments i de l'assumpte. La cadira és un ferro en el qual doncs, són nens i bueno, van amb unes velocitats que de vegades doncs, poden topar, no, amb la cadira. I aquesta era una por de que tant l'arena es pogués fer mal o que la nena provoqués un mal amb un altre nen, no? S'intercalen imatges dels entrenaments i de Santi Lombarte. Per evitar que cap nen prengui mal, l'Eva no podrà entrar dintre la zona, agafar rebot o fer cap tipus de moviment, excepte si té un avantatge de metres, especialment quan està fent un contraatac. Com que l'Eva encara no té força suficient per poder arribar a l'aro i fer tantes cistelles com la resta de companys, una de les normes que hem adaptat és el valor dels llançaments que ella fa. Així, les seves cistelles valen 3 punts, els seus llançaments que toquen aro o taulell valen 2 punts i els llançaments que toquen la xarxa valen 1 punt. També hem fet el mateix amb els llançaments lliures, si és que ella ha rebut alguna falta, valdran 2 punts i no 1 com amb la resta de situacions de joc. La competició. S'intercalen imatges dels entrenaments i de l'assumpte. El primer dia jo me'n recordo que vam jugar contra el Tau i la veritat és que vam quedar sorpresos, però positivament. Ella vam veure que era una més, que el partit es va desenvolupar amb molta normalitat, com havia de ser. Jo penso que en el primer partit ja van desaparèixer la majoria de les pors. Jo la veritat és que estic molt tranquil·la. Mares de l'equip. Estem fent un esport, estem fent una activitat col·lectiva tots junts. Aleshores, la finalitat, sé que a tots ens agrada guanyar, però no és guanyar. És participar, és interaccionar, és compartir. Que arribem a guanyar, perfecte, però no és la idea. La idea és aprendre i millorar. Per començar, jo no sóc una persona competitiva. Per mi l'important és que els nens s'ho passin bé, aprenguin i es relacionin amb altres companys, perquè sí que venen aquí a realitzar un esport, però també dins d'aquest esport fan relacions entre si. Totes, la pilota. Vale? Sí? Com el joc dels 10 passes? És igual. Vale? Nosaltres no som gaire competitives, no? I elles tampoc, elles juguen per jugar, no? S'ho passen bé, juguen, i això de si guanyem, perdem, moltes vegades no, és que ni ho saben, no? No saben ni com hem quedat, ni els importa. És un joc entre amics. L'Eva juga. A la banqueta hi ha les amigues. Tots. Júlia Gómez, Marta Palmer i Mariona Claros, mares de l'equip.
genial, positiva, fantàstica. Sí. Personalmente para ellas yo creo que ha sido... I per les mares. I per nosaltres, no? Al pati de l'escola, l'Eva sosté un nadó. La seva amiga Marta l'agafa en braços i se l'emporta. La imatge fon a negre. Ajuntament de Barcelona, Consell de l'Esport Escolar de Barcelona i Federació Catalana d'Esports de Persones amb Discapacitat Física. Al pati de l'escola. Calleu, que estem gravant! Hola, com et dius? Eva. I què t'agrada fer? M'agrada fer esports. Com quins esports? Molts, perquè vull provar-los. La imatge fon a negre.